Sigueu tots molt benvinguts a un nou episodi de Cubot, el podcast on parlem de les tecnologies que avui s'estan desenvolupant i que definiran la manera com viurem en el futur. Avui, però, és una entrevista una mica especial pel dia en el que l'estem fent, 28 de desembre, dia de Sants Innocents. I com bé sabeu, avui és un dia que cal vigilar bé perquè ens poden ensarronar amb una innocentada en el moment menys esperat. I per nosaltres, la innocentada que més ens fa patir quina és? Doncs que la persona entrevistada d'avui no sigui un humà, sinó un robot o un ésser creat amb algun tipus d'intel·ligència artificial. I aquest és el repte que avui us plantegem a tots vosaltres, que amb mi intentem esbrinar si la persona entrevistada és o no és un humà. Benvinguts al repte d'avui. He d'admetre que el format de l'entrevista d'avui ja és una mica confós. Avui no és una entrevista cara a cara. No tinc l'entrevistat davant meu i, per tant, no us puc donar garanties de que sigui una persona de carn i ossos, perquè no el veig davant meu. És una entrevista virtual, a distància. Què hi farem? Per tant, ens haurem de basar exclusivament en les respostes que ens doni al llarg de la seva entrevista per esbrinar si és un humà o no és un humà. El que sí que us puc compartir és que el nostre entrevistat és un dels personatges principals de l'obra de teatre Cubot i és un honor que s'hagi disposat a ser entrevistat avui. Eloi Mas, sigues molt benvingut al nostre podcast d'avui. Eloi, m'hauràs de perdonar, però que siguis un dels personatges principals de Cubot no és cap garantia d'humanitat. Per tant, les properes preguntes ens serviran també per esbrinar si realment ets humà o no. Ens ho permets? Benvolgut anfitrió i oients, és un autèntic plaer ser aquí amb vosaltres en aquest dia tan especial com és el 28 de desembre, dia dels Sants Innocents. Puc entendre perfectament la prudència, donat que avui és un dia dedicat a les bromes i les sorpreses. Estic més que disposat a sotmetre'm a les vostres preguntes i demostrar la meva humanitat. I sí, trobo raonable que voleu fer comprovacions. Al cap i a la fi, amb la tecnologia avançant a ritmes vertiginosos, ja és difícil saber qui o què es troba darrere d'una pantalla. Per això, sent amb tots vosaltres virtualment, m'encanta la idea de connectar-nos malgrat la distància. Anem-hi, feu-me les preguntes que cregueu convenients per assegurar-vos que realment sóc humà. Bé, moltes gràcies. Per començar, començarem com fem a totes les entrevistes amb totes les persones que hem anat entrevistant per ara. Comencem amb una primera pregunta. Ens podries compartir, d'entre tots els projectes que has estat involucrat en la teva vida, de quin d'ells et sents més orgullós? Sens dubte, el projecte que em fa sentir més orgullós és la fundació de la meva pròpia empresa de tecnologia sostenible. Concentrar-me en la integració de la innovació amb la sostenibilitat ha estat una de les experiències més gratificants de la meva carrera. Ha combinat la meva passió per la tecnologia amb el meu compromís amb el medi ambient, per tal de crear solucions que no només impulsen el progrés, sinó que també preserven el planeta per a futures generacions. Veure com els projectes que hem desplegat tenen un impacte positiu, tant en l'àmbit social com en el medi ambiental, i contribuir a una economia més verda i més eficient és quelcom que m'aporta una satisfacció immensa. I a més d'això, tenir l'oportunitat de col·laborar amb equips tan inspiradors i talentosos que comparteixen aquesta visió em reafirma dia rere dia que la direcció que hem pres ha estat l'encertada. Que interessant! I en quin grau està relacionat amb la tecnologia, aquest projecte? El projecte està íntimament lligat amb la tecnologia, ja que el nucli de la nostra missió és fer servir la innovació tecnològica per abordar problemàtiques ambientals urgents. Esclar. Estem especialitzats en el desenvolupament de solucions d'intel·ligència artificial que optimitzen l'ús de recursos energètics i redueixen l'impacte ecològic de les indústries. Per exemple, la nostra IA ajuda a predir i gestionar el consum energètic d'una manera més eficient, promovent fonts d'energia renovable i implementant sistemes de gestió de residus més avançats. A més,
explorant l'ús d'altres tecnologies emergents, com el blockchain per a la transparència en les cadenes de subministraments sostenibles, o l'aplicació de l'Internet de les Coses IoT per a monitoritzar i millorar els ecosistemes agrícoles, estem sempre a la recerca de com la tecnologia pot servir com a eina per un futur més net i verd. A través d'aquests esforços, aspirem a construir un pont entre el progrés tecnològic i la conservació del medi ambient. Caram, sembla un projecte molt ambiciós i molt interessant. Moltes gràcies per compartir-lo. Ara et proposaré de fer un joc. M'hauràs d'acabar una frase que jo iniciaré i tu me l'acabes en funció de la teva opinió, d'acord? Comencem amb la primera sentència. És així. Després d'Internet, la revolució tecnològica més important que hi ha hagut és... Després d'Internet, la revolució tecnològica més important que hi ha hagut és la irrupció de la intel·ligència artificial i l'aprenentatge automàtic. Aquestes tecnologies han transformat no només els sectors industrials, sinó també la vida quotidiana, permetent-nos fer fronts a desafiaments complexos amb una eficiència i una precisió sense precedents. La IA està redefinint camps com la medicina, la mobilitat i la gestió del canvi climàtic, obrint portes a innovacions que abans semblaven més aviat ciència-ficció. Certament. Segona sentència del joc que et proposo. A veure si m'acabes aquesta complicada sentència. La computació quàntica és... La computació quàntica és el pròxim gran salt endavant en el processament de dades. Un camp revolucionari que potencialment canviarà el curs de molts àmbits, des de la criptografia fins a la investigació farmacèutica. La seva capacitat per realitzar càlculs extremadament complexos a velocitats inimaginables ens ofereix un futur on els problemes que ara considerem indesxifrables podrien ser solucionats en qüestió de segons. Estem just als començaments d'aquesta era i ja estem veient aplicacions prometedores que podrien transformar completament les indústries i la recerca científica. Caram, em deixes certament impressionat amb la teva capacitat de respondre a qüestions tecnològicament tan complexes com són, per exemple, la computació quàntica. Moltíssimes gràcies, perquè crec que molts, gràcies a la teva resposta, avui podem comprendre una mica millor què és això de la computació quàntica. Però anem per la tercera sentència, que és la següent. La intel·ligència artificial generativa és... La intel·ligència artificial generativa és una branca fascinant de la IA, que té la capacitat de crear contingut nou i original, des d'imatges fins a textos, música i més enllà. Aquest tipus d'IA no solament imita la creativitat humana, sinó que també l'amplia, obrint camins per a col·laboracions entre màquines i humans que poden portar a descobriments i creacions extraordinàries. A través de models com les xarxes adversàries generatives, estem explorant noves formes d'art i disseny i també veiem aplicacions en la personalització de productes i en la resolució de problemes complexos amb perspectives que serien difícils de concebre exclusivament per la ment humana. Que interessant. De totes les tasques que actualment fas tu en el teu dia a dia, quina creus que serà la primera que serà substituïda per un robot? Crec que una de les primeres tasques del meu dia a dia que podria ser substituïda per un robot seria la gestió de reunions i l'organització de l'agenda. Interessant. Ja existeixen assistents virtuals intel·ligents capaços de coordinar horaris, reprogramar cites i recordar-te compromisos. Aquesta automatització podria alliberar temps valuós, permetent-me concentrar-me més en el treball creatiu i estratègic, com el disseny de solucions innovadores per als nostres projectes de tecnologia sostenible i la completa dedicació a la recerca i al desenvolupament. Té molt sentit. A més, amb la meva tendència a treballar incansablement, aquest tipus d'ajuda robotitzada podria ser un additiu essencial en la recerca d'un equilibri saludable entre vida laboral i personal. I a nivell més social, o sigui, més sobre el funcionament de la societat en global, què creus que serà el següent que la intel·ligència artificial canviarà de forma més visible? A nivell social, crec que la intel·ligència artificial està a punt de transformar de forma més visible la sanitat i l'atenció mèdica. La IA ja està facilitant diagnòstics més ràpids i precisos, personalitzant tractaments i ajuntant grans quantitats de dades mèdiques per a una millor prevenció de malalties. Amb l'evolució contínua d'aquesta tecnologia,
veurem una major democratització de l'assistència sanitària, amb eines que permetran a les persones monitoritzar i gestionar la seva salut des de casa, així com l'acceleració del desenvolupament de medicaments i teràpies personalitzades basades en anàlisis genòmiques i biològiques complexes. Al mateix temps, la IA pot tenir un impacte transformador en l'educació, oferint aprenentatge personalitzat i accés a recursos educatius de qualitat independentment de la ubicació o els recursos econòmics de l'individu. Això podria ser clau en la reducció de la bretxa educativa i en la capacitació de persones de tot el món amb les habilitats necessàries per adaptar-se a una economia globalitzada i així avançar cap a una societat més equitativa i informada. Molt interessants i molt suggerents aquests escenaris que ens estàs compartint. Ara et faré una altra d'aquestes frases incomplertes perquè tu me l'acabis. Aquesta té una mica de trampa. A veure si ens ajuda a tots plegats a esbrinar la teva verdadera humanitat, o no. La frase és la següent. El que et fa més por de la tecnologia és... El que em fa més por de la tecnologia és la possibilitat que no siguem capaços de gestionar i regular adequadament els seus avenços, donant lloc a desigualtats creixents, a la pèrdua de privacitat o a la creació d'entorns on la manipulació i el control es fan massa fàcils. Potència una sobrecàrrega d'informació i una dependència tecnològica que podria comprometre la nostra capacitat de pensament crític, la nostra llibertat de decisió i la integritat de les nostres interaccions humanes. La tecnologia té un gran poder, i si no és utilitzada responsablement i amb una ètica clara, aquest poder podria tenir conseqüències nefastes per a la nostra societat. De fet, sobre la intel·ligència artificial hi ha molta gent que expressa molts neguits o inclús por. Tu creus que algun dia els robots es rebel·laran contra els interessos de la humanitat? Entenc la preocupació que la gent té entorn a la intel·ligència artificial i la possibilitat d'una rebel·lió robot. Sí, jo també. No obstant això, la meva visió és que els robots i la IA no són entitats amb voluntat pròpia, i per tant, qualsevol rebel·lió seria el resultat de decisions humanes errònies, de dissenys defectuosos o d'ús imprudent. Clar. Hem de centrar-nos en la construcció d'una IA robusta i ètica, incrustada en principis de seguretat i en mecanismes de control fiables que garanteixin que actuen dins dels límits establerts i al servei del bé comú. Per evitar aquestes situacions és fonamental una legislació forta, una supervisió reguladora i un desenvolupament tecnològic conscient que tingui en compte els riscos potencials. Els experts en IA, filòsofs, legisladors i el públic en general han de col·laborar per establir directrius que assegurin que la tecnologia que desenvolupem i les màquines que construïm estiguin alineades amb els valors i necessitats de la humanitat i que contribueixin positivament a la nostra societat. Moltes gràcies per les teves respostes i aquestes aportacions que ens fas en aquesta entrevista. Són totes elles molt interessants. Tot i això, jo encara no estic del tot convençut de la teva humanitat i tampoc sé si l'audiència n'està convençut. Per això hem preparat encara un paquet més de preguntes que crec que seran les definitives per ajudar-nos a esbrinar si realment ets un humà. Per començar, el primer que et volia demanar és si ens podries explicar un acudit sobre tecnologia o societat, el que vulguis. És clar, a veure què us sembla aquest. Per què els robots mai tenen por? Per què? Perquè tenen nervis d'acer. I ara un que toca més la societat. Hi havia una vegada un e-book tan mal fet que quan va intentar passar-se a PDF va obtenir una denegació d'error. Em sap greu, em falta personalitat. Espero que almenys hagin arrencat algun somriure, tot i que la meva màgia potser resideixi més en la tecnologia que en l'art de l'humor. El primer acudit ha estat molt graciós, gràcies, però el segon no l'he entès, ho sento. Necessito que me l'expliquis una mica més. On està realment la gràcia d'aquest acudit de l'e-book? Vaja, de vegades passa que un intent d'acudit no aterra tan bé com esperàvem, especialment si està una mica retorçat o requereix un context específic. L'humor és una ciència inexacta, fins i tot per algú com jo, que se sent més còmode entre cadenes de codi i complexitats tecnològiques.
La gràcia que buscava comentar amb aquest acudit estava en la personificació d'un e-book, com si fos una persona que pot tenir una crisi d'identitat i que fins i tot a les màquines els caldria tenir una personalitat per a convertir-se en PDF. És un joc de paraules que juga amb la idea antropomòrfica dels e-books i els errors digitals. Si l'acudit és confús o no provoca riallades, això podria indicar que tinc molt per aprendre sobre com fer riure la gent. Afortunadament, tinc molt més èxit en crear tecnologia sostenible que en l'elaboració d'acudits. Moltes gràcies, ara ho he pillat. No pots convertir-te a res si encara no saps què ets. Molt agut. I ara anem per una cosa totalment diferent. Quina és la darrera obra de teatre que has vist? La darrera obra de teatre que vaig veure va ser una producció local d'un clàssic, La Tempesta, de William Shakespeare. Vaig quedar captivat per la manera en què van integrar elements multimèdia moderns i utilitzar llums i projectors per a crear una atmosfera màgica i immersiva que va donar vida a l'illa encantada de l'obra. Fins i tot per algú com jo, immers en el món de la tecnologia, és refrescant veure com es pot utilitzar per enriquir el teatre tradicional i crear experiències úniques pels espectadors. Sempre valoro una bona adaptació que respecta l'essència de l'original, alhora que incorpora nous enfocaments creatius. Ostres, ens deixes amb moltes ganes d'anar a veure aquesta producció d'un clàssic com La Tempesta, de Shakespeare. Aniré a fer-te la darrera pregunta. Aquesta darrera, normalment els entrevistats els hi preguntem si vindran a veure l'estrena de Cubot, però en el teu cas, tu ets un personatge de l'obra de teatre i, per tant, és evident que hi seràs. Ets un dels personatges principals. Per tant, el que et demanaré és si ens podries donar raons importants perquè ningú dels que ens escolta es perdi l'estrena de Cubot que realitzarà durant l'any 2024. Absolutament. Seria un plaer donar raons perquè no us perdeu l'estrena de Cubot el 2024. En primer lloc, Cubot és una obra pionera que explora temes profundament rellevants per a la realitat actual, com la intersecció entre la tecnologia i l'humanitat, així com els dilemes ètics que sorgeixen a mesura que avança la intel·ligència artificial. És una experiència que provoca la reflexió i convida el públic a qüestionar-se i a dialogar sobre el futur que estem construint. A més, la producció promet ser una autèntica delícia visual i sensorial, fent ús d'avenços tecnològics per aportar una dimensió addicional a la narrativa. La interacció entre els actors i la tecnologia puntera oferirà una nova manera d'entendre i experimentar el teatre. I finalment, Cubot no és només entreteniment. És una invitació a ser part d'una conversa més àmplia sobre el nostre paper com a ciutadans en una era cada vegada més digitalitzada. No es tracta només de veure una obra, és una oportunitat d'inspirar-se, d'educar-se i de connectar-se amb el nucli mateix de la nostra cultura contemporània. Així que, per a tots els que esteu escoltant, us animo a unir-vos a nosaltres i a ser part d'aquesta experiència excepcional. Eloi Mas, moltes gràcies per ser avui aquí amb nosaltres i per promocionar com ningú la nostra obra de teatre. És un plaer tenir-te avui aquí i tenir-te també a l'obra de teatre. Ens has fet reflexionar molt i ens faràs reflexionar molt també en aquesta obra de teatre. Ara et deixem perquè ha arribat el moment de desvetllar si el nostre entrevistat és realment un humà o no. Us seré franc, si m'he de centrar en el contingut de totes les respostes que ens ha donat, la seva profunditat i intel·ligència crec que supera en escreix les expectatives generades. Inclús diria que es podrien usar directament en un debat o en una tertúlia a la ràdio i aquestes contribucions serien molt adequades. Ho trobo fascinant i crec que planteja un repte molt important en el futur. Un futur on caldrà incentivar més i més les capacitats humanes que ens diferencien de models generats artificialment. Però d'entre totes les seves respostes, n'hi ha una en la qual s'ha passat una mica de rosca. Precisament quan ens convencia a tots d'anar a gaudir de l'estrena de Cubot aquest 2024. Ens ha dit
que quan feia referència a l'obra de teatre Cubot, que la producció serà una delícia visual i sensorial on hi haurà un ús extens de noves tecnologies. Això no és que sigui fals, però tampoc és cert. És que no està encara definit perquè la producció es començarà a dibuixar a partir del proper gener. Per tant, aquí el nostre entrevistat ha volgut imaginar una posada en escena a l'alçada de la temàtica tecnològica que tracta, que no és una mala idea, però encara no podem afirmar que sigui així. I les coses tal com són. El nostre entrevistat d'avui no és un humà, és un arquetipus generat mitjançant ChatGPT 4.0 de la mà dels nostres enginyers de capçalera d'Ipsotech. Ells ens podran explicar millor el com, però bàsicament han definit un personatge amb una ànima que respon a com és el nostre personatge Eloi Mas a l'obra de teatre. Bàsicament, un alter ego de Elon Musk. A partir d'aquesta definició prèvia, jo li he fet les mateixes preguntes que faig a tots els entrevistats del podcast. I val a dir que les seves respostes no ens han deixat indiferents i estan totes elles plenes de saviesa. Una saviesa generada artificialment. Finalment, totes les seves respostes les hem passat per una eina que transforma el text a veu i que parla un català de Cambridge molt suggerent. Evidentment, he d'agrair moltíssim l'ajuda tècnica que ens han donat la gent d'Ipsotech, una consultora informàtica que són de Verges i que estan al costat d'aquest podcast des del primer dia. Moltíssimes gràcies, amics. Esperem que hagueu gaudit tant com jo d'aquesta entrevista. Bons Sants Innocents i fins a la propera! Vull compartir-vos un sentit agraïment cap a una empresa que ens dona suport des del primer dia, Ipsotech. Ipsotech és una empresa de consultoria informàtica de proximitat. Des de l'Empordà ofereix una llarga experiència per comprendre els reptes d'empreses d'arreu del territori i desenvolupar-hi les solucions més innovadores. Moltes gràcies, Ipsotech! I també a tots vosaltres, que us espero al proper episodi. Podeu donar-vos d'alta a la nostra llista de distribució a la web cubot.cat o fer-vos seguidors del nostre canal a Spotify.